Bé, la setmana, una setmana rutinària, no?, com les altres. És cert que acumulem baixes al joc interior i això fa que t'hagis de reinventar, no?, hagis d'adaptar el teu estil de joc, canviar de posicions a jugadors, i a l'acumular aquestes baixes també fa que tinguin que reforçar entrenaments els jugadors de la cantera, no?, i bé, gràcies a ells podem fer 5 contra 5. Com una setmana normal, no?, com una setmana sabent que nosaltres anem partit a partit, intentant competir el màxim de bé que sapiguem, però sí que és cert que li hem donat un valor molt especial perquè justament mirant la classificació i sense tindre cap tipus de pressió ens veiem que és un partit molt important per nosaltres, que tenim l'oportunitat de que es parli de nosaltres i és una cosa que ens agrada, ens atreu, ens il·lusiona, no? I crec que l'equip està focalitzat en això, no?, en intentar fer un gran partit. Sabem que és una pista molt complicada, que molts cocos allí han perdut i que és un rival que segons com te pot fer molt mal i segons com els pots fer molt mal tu a ells, no? Crec que és un equip una mica irregular, però ja et dic, la setmana d'entrenaments ha sigut pensant en nosaltres, en preparar el millor possible el partit contra el Canàries i a veure si amb la il·lusió i l'esforç que hi ficarem tenim la possibilitat de guanyar. Sí, jo crec que és un rival a vegades irregular, no? Com bé comento, crec que és capaç de... Fa 2 jornades va guanyar el Girona, no?, el líder, venia de guanyar 3 partits seguits, la setmana passada va jugar un gran partit contra l'Hospitalet que sí li va escapar al final. Crec que és un equip jove, en creixement, que com tots els equips joves té moments, no?, dintre d'un partit pot ser aquells bajons i també té moments de pujada que els fan ser un equip quasi imparable, no? Crec que haurem d'estar molt bé. 40 minuts, crec que haurem d'esfonsar-nos, de buidar-nos, no?, i deixar-ho tot dintre la pista, que no ens quedi absolutament res, i si així ens dona per guanyar, millor que millor. Bueno, crec que... Ja et dic, no? Crec que haurem d'estar molt bé en moltes facetes del joc, sobretot en facetes defensives, de rebot. Com ja comento, tenim alguna baixa al joc interior, haurem d'estar molt bé en que no ens puguin contraatacar, en parar el balanç defensiu, que ens puguin agafar el mínim de rebots possibles perquè no tinguin segones oportunitats i a partir d'aquí intentar seguir el pla de partit que crec que el tenim ben preparat i a partir d'aquí també dependrà una mica el factor sort aquell, si estem encertats o no. Al final jo crec que els petits detalls són els que marcaran si podem guanyar o no.